la mort de Michael Jackson per jo ha suposat una gran pena. La veritat és que m'ha commocionat, com supos que tant de milers de fans que té arreu del món. I jo, que he estat tota la vida una enamorada de la seva música, del seu art, la veritat és que m'ha afectat bastant. I l'únic que me queda és en lo bo que mos ha deixat tantes i tantes bones cançons, tants i tants bons balls. Un gran artista, molt, molt complet, i tota una llegenda. Jo, la veritat és que estic molt apenada. És difícil saber per què ha passat això i com ha arribat en aquest punt, no? Perquè supos que tenia una vida molt complicada. Des de ben petit està ficat dins d'aquest món de la música, una indústria que és molt complicada, hi ha moltes enveges, hi ha moltes crítiques feroces. I ell mateix ho deia, que mai va poder disfrutar de la seva infància com un nen normal, i això jo crec que el va marcar en certa manera i ha arribat en aquest punt que ha acabat amb ell.